Antoni Ruiz Negre naix en la ciutat de València en 1938. De manifesta inquietud pel fet escènic, creà la Taula Valenciana d'Autors Teatrals en 1990, presidint-la fins a 1996. És membre de l'Associació Colegial d'Escritores d'Espanya i de la Asociación de Autores de Teatro de Madrid, en la qual exercí distints càrrecs directius de 1993 a 1998, sent membre també de la secció de llengua de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. L'obra de Ruiz Negre ha arribat a llocs tan llunyans de la seva residència com Portugal, Eslovàquia, Uruguai, Argentina, Xile i alguns estats de Nord-Amèrica. Ha publicat vora un centenar d'obres teatrals i és posseïdor d'11 premis literaris, tant per les seues obres com pel seu compromís en la cultura valenciana, destacant el Premi Josep Maria Guinot a les Lletres Valencianes, atorgat per l'entitat cultural castellonenca Cardona Vives en 2010. Ha publicat una quarantena d'obres literàries en llengua valenciana, així com traduccions de clàssics a la pròpia llengua, destacant també el seu treball lexicogràfic. En reconeixement a tots els seus mèrits, la IVA li atorgà el Premi Nacional de Literatura en Llengua Valenciana en 2023. Avui, en la memòria dels escriptors valencians, entrevistem a Antoni Ruiz Negre. Antoni Ruiz Negre, quin honor, bon dia. Bon dia. Bueno, pues ja saps que avui anem a parlar un poquet de la teua experiència i el teu recorregut literari, cultural, valencianista. Tu eres un home en una prolífica producció literària, l'últim Premi Nacional de Literatura en Llengua Valenciana, però volem que el públic, i sobretot el públic a través de les redes socials, conega també la teua figura, sobretot els més jovens, i es puguem acostar a la teua experiència vital que volem que mos trasllades avui en esta xerrada. Perquè avui el que voldríem saber és com se forja un autor com el que tu has aconseguit ser, no? Com és començar? Els teus primers passos com se donaren? Bueno, jo comencé molt pronte. En ma casa es parlava en castellà, però ma mare, que era de la Safor, d'un poble proper de Gandia, de Palmera, sempre me parlava en valencià. Les úniques paraules que es dien en casa en valencià eren les de ma mare, reptant-me, o inclús algunes coses més. Això, i a més, ella tenia la il·lusió des del principi d'embocar-me cap al teatre com a espectador. Sí. Ah, com a espectador. Com a espectador. I podríem dir que el començament del fet teatral meu fon en un triàngul format en 3 llocs teatrals que n'hi havia en Russafa. I foren les catequistes, unes senyores que feien un teatre d'aficionats, de xiquets, en el carrer Literat Sorín, el Centre Cultural Russafa, que estava en el carrer de Sueca, i el Llar Faller, que estava abocat al mercat de Russafa. En aquest triàngul, ahí se va formar la meva afició teatral. Perquè ma mare, per compte de portar-me al cine Iberia, que estava al costat de casa, pues me donava 3 pessetes per a que pagara l'entrada en el Centre Cultural de Russafa. I allí veia teatre. Vull dir que aquest fon els començaments meus fon perquè fon ma mare precisament la que m'enfoca cap a com a espectador en el teatre. I és començar un fet teatral que ha durat fins ara, fins ara que ja vaig a complir prop dels 90, i podríem dividir-lo en diverses etapes. El vot meu del castellà al valencià, perquè indudablement hi hagué un vot, fon precisament a partir d'unes obretes, una espècie de concurset que es feu en aquests grups de teatre del Llar Fallero. Quins anys estem parlant aproximadament? Estem parlant dels 47, 48, abans del 50. Encara encara estem en la postguerra. Sí. Encara estem en la postguerra. I era molt difícil trobar algú que t'ensenyara o que te parlara en valencià. És de veres que en aquella època se parlava valencià. Això que diuen que estava prohibit, jo no ho he dit mai, però no se parlava.
no estava ben vist. No estava ben vist, i no se parlava, per lo que fora, no? Sí. Bueno, i les úniques obretes en valencià que se feien eren allí, en el Llarg Faller, allí se feien. I allí feien una espècie de concurset d'apunts i els xiquets, que érem uns xiquets en aquella època, pues feien els nostres pinets. Clar, el meu... quedé molt despagat en veure que el que jo havia escrit, unes 4 fulletes, que això no ho acceptaven perquè és que no se podia llegir. Jo escrivia el que sentia parlar en casa i això no se podia llegir, era impossible, jo no tenia ni idea de com s'escrivia el valencià. Això me deixa ja, com diríem, unes ganes de dependre, però com... I ja fon més tard, ja passaren molt de temps, i el primer contacte que ja tingui jo en el Ratpenat fon precisament per a intentar dependre la llengua valenciana i a parlar-la correctament. I això ja fon l'any 60. En l'any 60 jo arribe al Ratpenat, m'apunte a uns cursos de Carles Salvador, que és el que s'estava donant allí, però no podia acabar-lo perquè a primeries del 61 me n'ania fora de València. Ja és començar la meva etapa de Sàhara, d'Àfrica, i instant en la llum encara vaig rebre... En l'Ayun, en la capital del Sàhara. Encara vaig rebre allí un envío de l'escola de l'Ratpenat en valencià. O sigui, t'enviaven per correspondència al Sàhara? Sí, encara tindria... Ja se tallà, allò se tallà, i s'acaba aquesta etapa. Es comença ja una... A tot això jo el teatre no l'havia deixat encara. O sigui, inclús en el Sàhara tingui ocasió de fer teatre, de dirigir teatre. La Missió Catòlica, en una obra que volguérem representar, el Proceso a Jesús, i encara vaig intervindre jo com a direcció en això. En tornar ja d'esta etapa i tornar a València, i ja entra ja directament en les falles. I les falles ja té un aspecte molt gran, molt ample en aquell temps per a poder escriure en valencià i tindre les obres que... Que important les falles per a la literatura valenciana. En aquest moment fon imprescindible per a que el teatre valencià poguera anar avant. Gràcies a les falles, als concurs del Teatre Faller de l'Ajuntament de la Fallera, que mos obriu una porta immensa, gran. Però fija't que jo encara estava escrivint en les normes que jo havia de pres en l'any 60. En l'any 60. I les primeres obres meues estaven escrites en eixes bases, en eixes normes. I en aquest temps és quan arriba Murta, quan arriba la revista Murta. Exacte. I quan jo... En 78. Sí, i és quan jo es comença a donar-me compte de que el que m'estaven donant en la Murta era el que me dia ma mare. Ja no era aquella cosa intermitja que jo estava escrivint. Ja no era el mateix. M'informaren bé, gràcies a Déu, agafar les normes de la Real Acadèmia i, això sí, reescrigui tot el que tenia escrit fins a aquest moment. En les normes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Clar, no era molt en aquella època, perquè encara estaves començant, però... Per cert, me consta que encara n'hi ha una falla que té un llibret meu escrit en les normes de Castelló i que no me l'ha volgut tornar. Una anècdota. Una anècdota, no? Per a la posteritat. Sí. Bé, arran d'això es crea la taula valenciana d'autors teatrals. I com a representant de la taula busquem la manera d'incloure-nos en el teatre nacional, el teatre comercial. I aquesta és l'altra etapa, l'etapa, podríem dir, sèria en quant a l'àmbit teatral. Ahí, a Sente Plaza en Madrid,
estigui 6 anys pertanyent a l'Associació d'Autors d'Espanya, en un càrrec directiu des de l'associació. Allí me portà Alberto Miralles, ja fallit pobrament, un valencià també, que presidia llavors l'associació. I això mos aprofità per a fer una eixida del teatre valencià i dels noms dels autors valencians que estaven desconeguts per complet, fer una entrada en el teatre comercial nacional. Això mos obrí el camí per a poder, qui vulgui treballar i tingui ganes de fer-ho, d'eixir ja de València, d'Espanya, i entrar en l'estranger. I en el teu cas, d'una manera molt clara, no? Perquè com aconsegueixes que les teues obres teatrals acaben representant-se en tants països i en tants idiomes diferents? Sí, doncs això ja fon precisament gràcies a que tropecé, no sé com, en internet. Això ja estem parlant dels inicis, no? D'internet, no? Sí, dels inicis. Perquè tu t'has posat al dia molt ràpidament, no? En el moment que apareix tota aquesta nova tecnologia. Sí, això ja fon l'any 82 o 83 o per ahí. 92, 93, sí. Es comencen, ja teníem aquell espectrum, aquelles cosetes que... Bueno, sí, informàticament sí, els ordenadors sí que són els 80, internet més tard, sí. I ja quan comencem en sèrio a treballar en internet i això, pues ja me creen una pàgina web per a mi i en ella pues faig una oferta del meu repertori. Una oferta en aquest moment eren 60 obres teatrals que jo ofrenia, no? Ofrenava al públic. I es començaren a demanar obres de Sud-amèrica perquè jo les oferia en castellà. A banda de que en aquesta pàgina jo sempre tenia un apartat en valencià i un altre en castellà. Tu sempre has tingut de totes les dues versions, no? En valencià i en castellà. De tot el que escric les dues versions. Tant en teatre com en narració, com en el que sigui, sempre. Ja és per costum. I clar, eixa porta és la que m'obria a que me demanaren obres. I en acabant ahí, pues ja les coses venen rodades. Si el que ofereixes a algú li agrada, pues te ho demana, i si no li agrada, pues te quedes en casa i ja està. Això és la llei de l'oferta i la demanda i del coneixement que la gent pugui tindre de tu. Però una cosa sí que està clara. Tot això s'aconsegueix no quedant-se en casa. Perquè en casa no ve ningú a demanar-te res. Molt bé. Cal anar i treballar i buscar-se la senda i llaurar al recte. Sí, senyor, llaurar al recte, no? Que és el títol d'aquest llibre recopilatori que acabem de traure, que tenim ahí darrere, de les ponències que te dedicarem l'any passat com a Premi Nacional de Literatura, perquè tu en este moment quantes obres de teatre has escrit? En este moment, perquè... Estan en el centenar. En el centenar aproximadament, no? Sí, estan... Crec que ja passa. Són 101 o 102 les que tinc escrites. I quines t'han donat més èxit o t'han donat més repercussió, han tingut més recorregut? No puc dir-ho perquè només tinc estrena 52. Només? 52 només? Sí. I clar, les altres 40 encara són inèdites, estan en el calaix. Haurem de resoldre-ho, no? I podria ser que d'aquestes altres 40 que tenen en el calaix estigui a la millor. Exacte. Sempre que escrivim una, considerem que anem a escriure la millor. Quizà pot ser que estigui en el calaix, no ho sé. Molt bé. Però tu no sols has escrit obres teatrals, també has escrit altres coses. Conta-mos. Bueno, pues a mi m'agrada el relat curt. El relat curt perquè considero que la gent que no és molt addicta a llegir, desgraciadament en Espanya la gent llegeix molt poquet. Home, un país en el que només 8 persones de cada centenar, un 8%, llegeix la premsa, demostra les poques ganes de llegir que té. I això perquè la premsa està a l'abast de qualsevol. Però ja tractant-se de llibres que cal comprar-los, imagina't el que llegeix la gent. Desgraciadament molt poquet. Pues, a on estava? En els relats curts. En els relats curts. Entonces, clar,
intentar que algú llisca un llibre teu, un llibre llarg, un llibre serio, un llibre que tinga 2 centenars de pàgines, això ja n'hi ha gent que li ve de massa gran. I pensant en el relat curt, que en 10 o 12 pàgines li contes el que vols contar i sorprens a aquest personal que volia sorprendre's llegint, doncs és més fàcil divulgar la lectura. I per això jo vaig acollir la qüestió ja de principi del relat curt. I efectivament, del relat curt jo tinc aproximadament, crec que són uns 120 relats, 120 i tants relats, que alguns d'ells encara estic en ells treballant, i que estan recollits fins ara en 4 volums, ja en 4 llibres publicats. Alguns d'ells que han eixit fa poc i que se poden adquirir, no? En edicions Mosseguello. Sí. Bueno, Mosseguello m'ha editat... Els últims, no? A més dels meus relats, teatre no m'ha editat... Sí, feu una... Sí, una... Se me'n van les... D'esquets, no? No, esquets teatrals. Sí, els esquets i una... I 6 obres. Una antologia en 6 obres. Molt interessant. Però és que, a més d'això, també m'ha fet traduccions. Que això també és important, perquè tu has començat traduint les teues obres, no? Però, clar, hi ha moltes altres obres que estan fetes en castellà i se poden traduir al valencià. Efectivament. Compte. Perquè ahí és l'Oronella, no? La que... Bueno, l'Oronella i Mosseguello també, les dos editorials. Les dos. Fins ara la que més llibres m'ha editat ha sigut Mosseguello. I, a més, unes obres de molta importància, perquè entre ells està el Quixó d'Avellaneda, els treballs de Persiles, de Cervantes, el Llazaret, en fi, clàssics que són molt interessants que estiguen a l'abast de la gent, perquè els clàssics conten coses que avui no estan a l'alcance dels demés, però que si estudies bé el que avui se parla, ja ho ha dit abans, el clàssic. O sigui que hi ha una combinació entre la literatura clàssica i el que avui es parla i que cal confrontar-les les dues, és necessari. La gent hauria de llegir els clàssics amb més assiduïtat de les que llegeix. I això és l'altra faceta de la traducció. Tot això perquè ara no escric teatre, ja des de fa un parell d'anys he decidit que per compte de continuar omplint el calaix d'obres que no me demana ningú, faig traduccions, com per exemple, ja porto unes 26 o 27 de traducció de Blasco Ibáñez i algunes coses més. Gabriel Miró, que és un altre autor, que per a mi realment ha sigut un descobriment a partir de Les cireres del cementeri, la teua traducció, que editarem no fa molt en Oronella, i alguna més que tens ahí, també en el calaix, però que esperem que vagin eixint. Sí, l'obra de Gabriel Miró la tinc en 3 volums i és molt interessant. És interessant que la gent conega els autors valencians que no han tingut oportunitat o d'escriure en valencià i sobretot que conegues valencià, perquè en València tenim una pega molt gran. És que qualsevol que tu li preguntes per carrers en València te pot dir el carrer Literato Gabriel Miró i sap on està, però no sap qui era Gabriel Miró. O Guillem de Castro, o Gaspar Aguilar. I Gaspar Aguilar sí és un carrer que va al cementeri, però no sabe ni que escrivia teatre, ni els títols de les obres, i molt menys d'haver llegit una obra de Gaspar Aguilar. I és una pena, perquè en València no estem enterats del que tenim, del que hem tingut i del que podíem presumir. València paga molt mal a la seva gent. I en el teu cas, com t'has sentit tractat per València i pels seus governants? Dels meus governants voldria no parlar. Estàs en tot el dret. En quant a València, m'ha tractat bé, L'únic que me sap mal és això, a vegades és dir que he tingut molt més reconeixement fora de València. Jo veig, al meu vas,
te criden de qualsevol puesto d'una altra província i se posen en contacte amb tu per a demanar-te una obra o per a dir-te que estan necessitant una obra teua, de la qual no has donat permís encara perquè te la facin, però te diuen que estan ensajant i que els agradaria que acudires a l'estreno. Bé, això, a vegades, segons on siga i de la manera que siga, t'omplís de goig i a vegades vas. Bueno, quan he anat, sempre m'he trobat en un món distint, que no era el que jo estic acostumat així. Arribes i tot el món se para, tot el món pregunta, arriba l'autor. Te fan un rendezvous, te fan una recepció meravellosa i tots te traten en un respecte i en unes atencions, l'autor. Quan tornes així i estrenes una obra així en València, és el Negre, esta és del Negre. Ningú és profeta en la seva terra? Aquesta frase... Del Negre, i ja està. I per què? I per què creus que passa això? No ho sé. No ho saps. Però això és una realitat. I no eres l'únic. No, que va. I el fet d'escriure en les normes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, què creus? Que tu penses que per haver pres aquesta decisió has tingut menys repercussió de la que podries haver tingut? No és que ho pense, és que tinc proves de que jo he sigut rebutjat totalment per escriure les normes de la Real Acadèmia. Rebutjat per qui? Per els governants. Jo guanyé, per cert, en l'any 88, guanyé el Premi Primavera 88, en el qual presenté una obra que, en motiu del 750 aniversari de lo de Jaume. La conquista de València. Sí. I guanyé el Premi Literari en una obra que es titula Els amors del rei. I jo tracté el tema de la conquista de Jaume d'una manera que no s'havia tractat encara, perquè jo volia ser original, sempre ho he intentat. I vaig presentar la vida de Jaume a través de les 7 dones que tingué en sa vida, les 3 esposes i les 4 amants. I en això vaig fer un xuí, una causa, en la qual xutxàvem precisament al Jaume a través, i presentaven com a testics les 7 dones, i les 7 dones parlaven d'ell. Bueno, això és la trama de l'obra i l'obra. L'obra s'estrenarà, però ja veuràs com s'estrenarà. Quan jo agarre el llibre premiat i vaig a la conselleria a presentar, bueno, escolta, que jo, això, anem a fer un teatre, doncs ja, i aquells llitgen el llibre i sense problemes. Anem a estrenar-lo ja, això anem a passejar-lo per tot el país, perquè això té que donar-li. Bueno, quants diners fan falta per això? I jo penso, doncs el país que diu pues així, potser en un parell de milions de pessetes podem muntar-lo. I diu, no, això no res, està fet. Bé, torna els dies perquè tenien que consultar, i quan torna a consultar, se me diu, bueno, això està aprovat. Se farà en Alacant, en Castelló, en tot així, l'estrenarem en tot. Però tens que corregir unes coses, perquè és que, com està mal escrita, doncs tens que escriure en aquestes normes. I jo li dono les gràcies per haver-me rebut, per haver-me atès, i me n'aní. No me donava la gana que se traduera a res. Llavors, el que feu és que, com en aquest temps jo ja teníem ja el grup meu de teatre, una de les meues companyies de les que he creat, doncs la muntarem nosaltres. Ara jo vaig a ser, a més de l'autor, vaig a ser el productor, i la vaig produir, i l'estrenàrem. L'estrenàrem en la Caixa d'Estalvis, enfront de Capitania, en tant d'èxit que la gent se quedà se'n fora en el carrer, perquè s'omplí i no pogué entrar més el dia de l'estreno, i la tingueren que repetir. La repetirem al dia següent i se tornà a omplir, no?
i d'allí se passà i se va representar en 6 o 8 pobles més per ahí. O sigui, fou un èxit, però se representa en valencià, com se tenia que representar. Això fou la creu que se me posa a mi damunt. I des d'aquest moment, a mi mai se m'ha donat ni un gallet, ni se m'ha donat un recolzament, ni se m'ha donat res. Més encara, me consta, perquè tinc textos d'això, que un actor premiat en el Premi d'Interpretació, en un monòleg meu, no? Es presenta, li demanen que vagi a un certamen literari i ell va per a representar. I quan veuen en aquest certamen que l'obra era de Ruiz Negre, no admeten a aquest actor per a representar. A on va ser això? Podem saber-ho? En Mislata. En Mislata. No era en Guadalajara ni en Soria, era en Mislata. O sigui que rebutjaren el Premi d'Actor perquè anava a representar una obra de Ruiz Negre. En valencià. Pues bé. I aquesta realitat a nivell d'Espanya, en Madrid, perquè allí també, però allí també hi haurien catalans. Allí, sí, clar que n'hi ha. I com portàveu el tema allí? Veus, sense problema. Sí, no, existia aquest reconeixement natural de que està la llengua valenciana i hi ha autors en aquest idioma. Sí, senyor. I jo tinc obres meues que han sigut traduïdes al català per catalans i s'han representat en Barcelona. Traduïdes al català per catalans, que no és el mateix que escrites en català, perquè jo en alguns anuaris per ahí figure com Ruiz Negre, autor català. Així no figura i no puc llevar-lo. No pots? No. Per més que ho demanes, no t'ho canvien. No, és que agarres ara, entres en la pàgina web de l'ISBN i ahí estan, crec que tinc 50, 60, no sé quants, registres en l'ISBN. Bueno, pues, per lo manco, en un terç d'ells figura com autor català. En el segment ja posava, en els últims posava valencià. Nosaltres ens preocupem molt quan editem les dues editorials. Això no toca ningú. Això de l'ISBN, això és sagrat. Això no hi ha qui ho lleve. Mentre no tinguem l'ISO aquell cèlebre... I l'ISO. Bueno, però una part important és tindre una normativa, tindre ferramentes lingüístiques, tindre diccionaris, i tu tens també una gran experiència fent diccionaris, no? En aquest cas el de sinònims, que ha acabat sent el diccionari oficial de sinònims de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Pues d'això tingué la culpa Murta, perquè precisament quan jo comencia a llegir Murta en ganes, no? Tenia un apartat Murta en la revista que podia dir això de com se diu, com se pronuncia, no? Tot això. I jo buscava en les obretes que jo escrivia, jo necessitava sinònims. I intentava buscar jo algun llibre de sinònims i no en trobé perquè no n'hi havia. En aquella època encara no tenien tampoc la gramàtica valenciana, ni la gramàtica que se publica a les províncies, ni l'altra després. Estaven en mantellín. Òrfens. Totalment òrfens. Així que jo penso, bueno, pues si jo necessite uns sinònims per escriure i no hi ha ningú llibre que el tinga, doncs vaig a fer-me un llibre per a mi. I es comenci a omplir-me fitxetes, i a base de fer-me fitxetes vaig començar un diccionari per a mi. Això tardí, jo què sé, 7 o 8 o 10 anys en fer 3 o 4 caixes de sabates plenes de fitxetes ja en els sinònims. I ja és l'època meva en la que entré en contacte en Casp, en Xavier Casp, que fou ell precisament qui m'encaminà cap a aquesta associació. I se m'oferí l'oportunitat d'imprimir, d'editar aquest primer diccionari, que fou un diccionari molt xicotera, molt curtet, un en tapetes marrons. Del Senyor Segura. Del Senyor Segura, el feu. Que, per cert, abans d'editar el diccionari este primer, se llançà el diccionari
el disseny de la Real Acadèmia, la primera edició que s'ha fet. I la meva desil·lusió és que per a poder editar el llibret tingui que començar a llevar coses que estaven allí i ne llevi 800 entrades del disseny, que se queda així de reduïdet. Llevé 800 entrades de les que jo havia posat que no corresponien i ja quan se publica ja net. O sigui, així. En acabant, uns anys després, ja fon quan precisament Boro s'encarrega... Boro López, director molts anys de la secció de llengua de la Real Acadèmia. Fon ell el que m'anima a presentar-lo en l'acadèmia per a fer una pàgina que crec que la feu Rosalén i publicar-lo i es començaren a fer això, es començà el diccionari allí. I me l'editaren. Hi ha una edició ja més completa, és l'única ja que n'hi ha en paper, perquè ja ha estat molt desfasat, perquè d'eixa, tal com està avui el diccionari en la pàgina web de la secció, té justament el doble d'entrades, no? I no s'ha acabat. Jo continuo encara afegint. Les que van eixint vaig afegint-les. Perquè tu, això, no tenim més temps, perquè això té un temps limitat, podríem estar parlant moltíssim més, però jo crec que en esta xicoteta xerrada de mitja hora, jo crec que ha quedat molt clara la teua vocació literària, la teua vocació valencianista per la teua llengua, la teua terra, i res més que donar-te les gràcies i que seguisques durant molt de temps continuant produint, que és el que estàs fent, i que puguem editar tota aquesta producció literària que, com tu has dit, encara està en el calaix, però hi haurà que treure-la. Si vols dir una última paraula, una última reflexió, Antoni. La reflexió és recomanar a la gent que llisca. Fíjate que jo parle del teatre, avui és difícil poder recomanar a la gent que vagi a veure teatre perquè no es fa, o es fa poquet o és car. Però pot llegir teatre, que n'hi ha moltíssim teatre escrit i que llegint teatre se deprèn moltíssim. A tot aquell que tinga il·lusió dramàtica, li recomano que llisca obres de teatre, i sobretot els clàssics. Tenim uns clàssics valencians que cal aupar-los. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres.